Som la Cubana i us volem dir que si cada edició de la Marató ha estat especial, la que es farà el proper diumenge 19 de desembre ho serà per partida doble, doncs es celebra el 30 aniversari de la Marató. Enguany la Marató posa el focus en els problemes de la salut mental, tan freqüents i que afecten una de 4 persones en algun moment de la vida i amb un elevat impacte social, sanitari i amb una afectació de la qualitat de vida de les persones que tenen el trastorn mental i el seu entorn. La Marató que trenca murs és l'eslògan que acompanya durant aquestes setmanes la campanya de sensibilització per trencar els murs que han d'eliminar l'estigma que tenen aquests trastorns i normalitzant-ne la presència entre tots nosaltres com la resta de malalties que ens afecten. La Cubana us convida a fer donatius i també a participar en totes les activitats paral·leles de la Marató. Moltes gràcies.